Barcelona que hem vingut, hem portat a la família i bueno, fent tanta difusió com podem perquè bueno, ens ha encantat. Vull que recuperi l'enfermetat de la Ela, de la malaltia aquesta, i per guanyar la medalla d'or. Jo vinc aquí perquè m'agrada córrer. Han fet una gran cursa i estem supercontents de poder participar també des de la comarca del Moianès en aquest projecte. Un projecte que és, doncs això, per donar reconeixement a la malaltia, a la ELA, de la dificultat que tenen les famílies i les persones que pateixen aquesta malaltia i que, per tant, entre tots i totes puguem donar un bri de suport i de reconeixement i d'esperança en la cura d'aquesta malaltia.